Hi havia una vegada un poble a dalt d'una muntanya on hi havia un castell. En aquest castell hi havia un rei, una reina i una princesa. Però en aquest poble va venir un drac molt feroç i molta gana que cada dia es menjava una ovella. Quan ja no havia més ovelles li va tocar la princesa. Ja no queden més ovelles, hem de donar la nostra filla al drac. Som els reis, ho hem de fer. Ara ho farem, ara farem. Mentrestant, en un altre poble, hola, em dic Jordi. He sentit que hi ha un text ferotge i que una bonica princesa està en perill. Si aconsegueixo matar-lo, la princesa serà per mi. Ja estic preparat. El Jordi va agafar el seu escut, la seva espasa i el seu cavall. I després d'una llarga lluita va matar el drac. De la sang del drac va néixer unes roses. Sant Jordi la va agafar. Que bonica princesa. Oh, gràcies, no se la cabida. Podreu casar amb mi? Clar que sí. I el Sant Jordi i la princesa es van casar i van viure molt feliços. Princesa, visca s'ha salvat.